És a dir, el teu debat està entre si et pesa més la teva relació de... no sé quant de temps, amb la teva parella o això. Sí que vull. És que sento com si t'estigués obligant a enrotllar-te amb mi, Miguel. Passarà alguna cosa? Sabio se define con el silencio. Gandhi. Vale. Aya. No parlem des de la nit al banc. ¿Estás bien? Laia, si us plau. Que sí, tot bé.